també d'aquest llibre de les meditacions, el poema 13, que diu: "No deixes el racó on som acorralats i on arriba una part més gran que no voldríem dels cops que se'ns destinen. No admets de sobreviure a una breu trajectòria, tot deixant potser un marge per a la muda cavalcada del somni. Qui pogués imitar-te i escopir més enllà de la buidor de tantes paraules que han perdut el seu primer sentit, saber anar-se'n a temps. I no admetre altre dogma que l'esforç d'abastar un tros de pa i un tros de moral. I res més."